M'acabes de seguir Instagram? No. Sí? Sí. El perfil de Cupcakes. Ah, sí. No em seguies? Sí, però t'havia deixat de seguir. M'havies fet un follow? Tenies el perfil inactiu. No, tia, tenies el perfil inactiu. M'havies fet un follow a mi, a la teva millor amiga, no m'ho puc creure. M'havies fet un follow.